Benvinguts i benvingudes a una emissió de l'Ull del Dia. Avui, un Ull del Dia diferent, no parlarem de política, no parlarem d'aquesta actualitat política que tenim cada dia al voltant nostre, sinó que parlarem d'aquest llibre, Cultiva la teva força, i ho parlarem amb la seva autora, amb la Carla Zaplana. Carla Zaplana, molt bon dia. Molt bon dia. Bueno, gràcies per estar amb nosaltres, evidentment. Abans de res, abans de parlar del llibre, de parlar d'aquest Cultiva la teva força, sí que preguntaré, no sé si necessita presentació, però per si de cas, qui seria la Carla Zaplana? Qui és la Carla Zaplana? Això m'ho pregunto jo també tots els dies. Però no, doncs cada dia una persona que va creixent, va absorbint, va veient una mica el món, no? Sí que em defineixo com algú molt curiós i que m'encanta explorar la vida i el món, no? Soc dietista, nutricionista de formació, d'universitat. Vaig formar-me aquí a la Universitat Ramon Llull, Blanquerna, però tot seguit, al mes de graduar-me, me'n vaig anar a viure als Estats Units i allà va iniciar realment la meva carrera professional en quant a formació, en la tendència que porto, no?, en el món de l'alimentació i nutrició. Vaig especialitzar més en una alimentació basada en plantes i el món tot de depuració, dejunis, perquè crec firmament que el secret d'un bon estat de salut és netejar el cos, perquè el cos sol ja sap com està saludable. I doncs això, vaig estar 8 anys als Estats Units i formant-me en diferents escoles, mentre vivint també experiències personals, etc. I això també em va obrir el món a concebre el benestar d'una forma molt més holística i integrativa, no només veient el cos, sinó també la ment, les emocions, a nivell energètic, perquè crec que som un tot, no? I bé, després de viure 8 anys als Estats Units, me'n vaig anar a viure a Mèxic, és un país que em té el cor robat. Després d'allà, en pandèmia, vaig fer un viatge a Perú i justament em va agafar allà, em vaig quedar tancada a Perú un any i mig i vaig experimentar moltíssim també amb la cultura xamànica. I 2021 vaig tornar a viure a Mèxic, que és on ara mateix tinc residència. En tot aquest temps, a part d'aquest llibre, n'has escrit de molts altres. Uh-huh. Ja et dic, abans de parlar d'aquest concretament, però sí que et voldria preguntar d'on neix aquesta, no sé si necessitat o virtut, per descriure tots aquests llibres que has escrit. Doncs mira, la veritat és que mai m'hagués imaginat escriure un llibre, no ser escriptora. Això veus, jo què sé, per Sant Jordi, no?, i autors de novel·les. Però jo en aquell moment vivia a Califòrnia, vivia a San Diego, i no sé, companyes de la universitat em deien, però a veure, d'on has tret tots aquests coneixements que la universitat no ens han explicat, o què t'inventes, no? I vaig començar a escriure en una llibreta, no?, doncs la meva idea, així com a capricorniana i Virgo també en la meva carta, doncs era com, necessito organitzar i tenir com les premisses del que crec, no? Però vaig començar a escriure com per mi, no? I per tenir-ho clar i poder argumentar i tot això. I de cop i volta també faig programes online, acompanyament per aprendre a menjar bé, per fer neteges, per fer depuracions, aprendre a fer dejuni correctament i conscientment. I una noia, l'Aina, sempre li estaré molt agraïda, que és il·lustradora, va fer un programa amb mi, doncs li va anar molt bé, va tenir una bona experiència i va parlar de mi a l'agència literària on ella treballava. I llavors doncs em van contactar i em van proposar escriure un llibre, no? I vaig dir, ostres, doncs vale, va, no? I em van dir, explica'ns què fas. I els vaig començar a explicar i em van dir, uau, ens encanta aquesta idea, però comencem per un llibre petitó, algo concret que facis, no? I dic, no sé, explica'm el teu dia a dia. Dic, no sé, doncs jo em desperto, vaig al bany, em raspallo la llengua, em rento les dents, vaig a la cuina, prenc un got d'aigua amb una mica de llimona, després em preparo un suc verd, després diu, què et prepares? Un suc verd? Què és això? I li vaig explicar i em va dir, ja està, comencem per aquí, per un llibre que parli de sucs verds, no? Fa molts anys, 2013, 2014, i aquí a Catalunya no se'n parlava, no, i llavors va ser un boom, no?, el primer llibre. I arrel d'aquí, doncs que vaig començar a seguir, vaig seguir escrivint llibres sobre aquesta temàtica, nutrició i noves tendències. Parlarem, evidentment, també de nutrició. Anem al llibre, anem a Cultiva la teva força. Ens has explicat com va sortir com el teu primer llibre, Sucs verds. D'on surt aquest? Aquest? De fet, tots els llibres són molt com pragmàtics, molt pràctics, són com guies.
però tenen un rerefons molt, molt personal, molt bibliogràfic. I doncs l'any passat, bueno, finals 2022, principi 2023, vaig començar a enfocar-me en guanyar massa muscular, no? A cultivar la meva força física. Bé, doncs vaig venir per Sant Jordi o a principis d'any i parlant amb la meva editora, fent un cafè, li vaig dir, doncs mira, ara m'he posat en això. Perquè, bueno, ho he vist en mi, la meva necessitat, però a més, a consulta estan arribant moltes dones, sobretot, homes i dones, homes també, dient que necessiten com enfortir-se, no? Guanyar massa muscular. Dic, jo estic en el mateix. I vam dir, ostres, doncs és un superbon tema, no? A partir de la meva experiència, veient la necessitat, però com fer-ho, no? No es tracta de polvos, pastilles, pollastre i arròs, sinó cada cos té una necessitat i fer-ho d'una forma saludable que no comprometi la teva salut. I doncs d'aquí va sortir. Quan parlem de... quan parles aquí al llibre d'exercicis per augmentar la massa muscular, segurament el que a tots ens ve, que més avui dia cada vegada està com, no sé dir-ne moda, és el gimnàs. És anar a un gimnàs a fer exercicis. Què ens expliques exactament del tema d'exercicis per augmentar la massa muscular? Perquè és el que comentaves ara, no tot és anar al gimnàs durant 3 hores, les pastilles, el pollastre, no tot és això. Tu ho expliques d'una manera diferent. Sí. En quant a exercici, no alimentació, per guanyar massa muscular el que hem de fer és exercicis de força i repeticions i resistència amb la teva, o d'aixecar pes, no? Pot ser des de la teva força, com la calistènia, per exemple, o alguns tipus de ioga, o bé, doncs sí, anar al gimnàs i fer un crossfit, o fer un HIIT, o alguna classe d'aquestes, o simplement anar a la sala de màquines, i molt aconsellable tenir un entrenador personal perquè et pugui adequar a les teves necessitats i t'ensenyo també com fer-ho a nivell postural per no tenir cap lesió. Però el secret és aixecar pes i fer repeticions per estimular el creixement muscular, els teixits musculars. És important conèixer també, quan parlem del gimnàs, conèixer també els límits, que una persona no es passi de frenada? Sí, perquè poden haver-hi moltes lesions, a més, no? Quan sobreestimules o quan sobrecarregues, és molt més fàcil de trencar les fibres, però d'una manera brusca, i que després tinguis esguinzos o et lesionis, no? Per això, el descans, que és un dels apartats que parlo dintre el llibre, és molt important. És tan important com el que menges i com et mous. Què et refereixes quan parles del descans? Doncs, primer de tot, dormir. Dormir bé. Dormir entre unes 7 i unes 8 hores per també permetre al cos que tingui una bona regeneració muscular. És més aviat a la nit on també l'hormona de creixement actua més i pot recuperar i reparar totes les fibres. I després també, no?, fer aquests descansos i no és tots els dies anar a fer exercici i respectar aquests descansos. Això és molt important. Es pot muntar un gimnàs una persona a casa seva mateix? Sí, sens dubte. A més, dintre del llibre també proposo 3 sèries diferents. Una per treballar full body, no?, tot el cos sencer, upper body, com d'abdomen cap amunt, i lower body, no?, d'abdominals i cames. Si ho pots fer, a més, proposo fer-ho sense cap tipus de material. Amb una cadira o una banqueta per poder fer alguna mica d'esteps, però no necessites res més que un mat de ioga o una tovallola, és igual, saps? No hi ha excuses. Moltes vegades la força que més ens falta és la de voluntat. Però et pots muntar un gimnasto a casa i peses poden ser 2 ampolles d'aigua, per exemple. Evidentment, tot això, per tenir una dieta saludable, un cos saludable, no només és el gimnàs, sinó que també, i més important, i evidentment és on tu ets més experta, que és en el tema de la dieta. Sí. Que també en parles al llibre, que de fet ho dius com iniciació. Uh-huh. És com un entrenament d'iniciació, no? Uh-huh. El llibre. Quina seria la bona dieta per començar? Uh-huh. Diguéssim, allò que dius, vull començar a guanyar massa muscular o el que sigui, quina seria la dieta imprescindible? Sí, dic iniciació perquè és per gent com jo, o sigui, és que no som fisiculturistes ni tampoc estem tan obsessionats a veure'ns tots els músculs ben definits, no? Simplement que som conscients de que muscular no és per vanitat, sinó que és per salut i longevitat, no? Tenir un bon to muscular t'ajuda a posar qualitat de vida als anys que viuràs, no? És longevidad, això. I per això és com una guia per
per principiants, és dir, ostres, necessito posar-me a to amb tot això, no hi he prestat atenció, no he posat atenció durant molts anys i ja em toca, no? Sobretot, doncs, quan arribes als 45-50 anys, que comencen a haver-hi mogudes hormonals, sobretot en les dones, bueno, els homes també, però no se'n parla tant, és molt més tabú, però vosaltres també ho patiu, però com que heu de ser tan valents, però no, passa a tots, no? Llavors, el que aquí parlo de a nivell d'alimentació és, sí, òbviament, necessitem menjar proteïna, perquè la proteïna, sempre faig servir una metàfora, que crec que m'agrada molt fer servir metàfores perquè s'entengui. Tu per construir necessites blocs, no? Necessites rajoles. Després, però també necessites ciment, però també necessites treballadors, no?, que posin l'energia per poder construir. Però no faries res si no hi ha vigues, si no hi ha esquadres, si no hi ha claus, no? Això són peces petitones, però són essencials. Llavors, amb la musculació passa el mateix. Necessitem proteïnes, que són els blocs, els totxos. Necessitem ciment, que són els àcids grassos essencials o greixos saludables. Necessitem energia, que són els carbohidrats. I necessitem tots aquests elements més petitons, però que són essencials, que amb nutrició ho traduirem amb vitamines, minerals, antioxidants, enzims, que són la peça clau per activar totes les reaccions bioquímiques dintre del cos. Quina seria una dieta considerada perfecta? Doncs tenir en compte que a cada un dels àpats necessitem fonts riques de proteïna. I quan parlo fonts riques de proteïna no estic parlant de carn, ni molt menys. Tenim moltes altres fonts, més aviat també d'origen vegetal, que ens aporten una gran quantitat d'aminoàcids, no? Que els aminoàcids són les peces petitones que conformen les cadenes de proteïna. Llavors, jo per mi segueixo basant-me en una alimentació molt rica en aliments d'origen vegetal, sobretot també perquè quan parlem de proteïna, i si parlem de proteïna animal, la proteïna animal no té fibra, i la fibra és un element, no és un nutrient, perquè no l'absorbim ni ens dona calories, però és un element molt important en el nostre dia a dia, en la nostra alimentació, perquè ens ajuda a eliminar i expulsar la toxicitat. Llavors, carn, peix, ou i làctics, que són fonts de proteïna d'origen animal, no ens aporten res de fibra. Per tant, sempre que els consumim, han d'estar acompanyats amb coses riques en fibra. I coses o aliments rics en fibra són vegetals, verdures, fruita, llegums, cereals integrals, algues, no? Allà trobarem. Llavors, una alimentació... Un exemple, no? Sí. Va, anem a parlar de coses pràctiques. Aquí, per exemple, ens parles de 30 receptes saludables. Si ens en pots explicar una, la que no sé si perfecta, perquè no sé si la perfecció en mode de recepta existeix, però la que diguis, mira, aquesta seria de les millors per tot. Per facilitat, per lo bé que et va la massa muscular. No tant recepta, però sí, us faig faig un menú així ràpid, no? Doncs al matí, jo soc partidària, comences amb bona hidratació, ja sigui amb una infusió o un got d'aigua més o menys tèbia amb una miqueta de llimona, o simplement aigua. Tot seguit, jo proposo fer un suc verd, no? Si pot ser un extracte verd, millor, i si pot ser 100% vegetal, sense fruita. Perdó, quan et refereixen a sucs verds, perquè sé que és el llibre que hem parlat abans, com el teu primer èxit, el teu primer llibre, però quan refereixes a sucs verds, a què t'estàs referint, exactament? Doncs un suc, un extracte, així com un suc de taronja, que no hi ha, que és pur líquid, doncs un suc d'api, cogombra, llimona, gingebre, i pots posar-hi una mica un grapat de fulles verdes com espinacs o rúcula o enciam, fins i tot, o canonges, i una poma verda, per exemple. No? Això seria un suc verd. I tot seguit, jo sóc partidària de fer esport als matins. Me n'aniria a fer esport amb dejú o havent pres aquest suc verd, i tot seguit aquí et fas un esmorzar proteic. Ja pot ser amb un batut, llavors, on hi poses també fruita, vegetals, pots enriquir-ho amb greixos saludables com el bocat o una cullerada de mantega de cacauet o d'ametlles o de tahini, que és molt rica en greixos saludables i proteïna. Aquí és on podem agregar també proteïnes en pols, però de qualitat i d'origen vegetal sempre. Això com a beguda. I després pots fer-te unes torrades de pa de blat sarraí o de quinoa, per exemple, amb una mica d'humus i el bocat, o amb tonyina o amb truita, i aquí tens la teva font de proteïna. Val? Això per esmorzar. Dinar, una bona amanida de llenties, per exemple, no? O una quinoa amb verdures, i una bona amanida de primeres, i doncs la llegum ja sabem que té una gran quantitat de proteïna, igual que la quinoa, que és un pseudocereal molt ric
amb proteïna completa, i per sopar, doncs mira, una crema de verdures i un peix al forn amb verdures. No? Això podria ser els menjars principals, i com a snack, doncs fruits secs, llavors, són molt rics també en proteïna, o un púding de chia, per exemple. Veiem que ja ho sabíem només mirant la caràtula, perquè surt una dona, imagino que és una dona amb unes pastanagues, sí. Però veiem que la verdura té moltíssim protagonisme. Per mi, sí. En tot, ja en les 30 receptes que presentes, però també en l'exemple que ens has posat ara. Uh-huh. Perquè és tan important, primordial, la verdura? Per mi, perquè la verdura ens aporta tota aquesta quantitat de fibra i, a més, verdura i sobretot els vegetals de color verd ens aporten molta clorofila. La clorofila és un dels antioxidants més potents, si no el que més, dintre de la naturalesa, dintre de l'alimentació, i els antioxidants són els responsables d'ajudar-nos a combatre l'envelliment prematur, de combatre els radicals lliures, de combatre també la toxicitat dintre del cos. I per mi és el més important, perquè si un cos està carregat de toxines, no gaudeix de salut. Si vols definir la teva musculatura i hi ha inflamació, serà impossible. I la inflamació està provocada per aquesta contaminació del cos. Llavors, per mi, sempre han d'haver-hi verdures. En el llibre, quan també parles de, a part de les dietes i de l'activitat física, també, si no m'equivoco, fas com una recomanació de les hores que es poden dedicar una persona a fer aquesta activitat a mesura que va començant, no? I a mesura que va avançant. Uh-huh. Quin és això que hem de fer? Perquè moltes vegades, si tenim un amic que ja està ficat en el món i fa X hores, poder és això que em dèiem abans, no passant-se. Quin és l'ideal per començar i per anar avançant? Si ja hi estàs posat, possiblement ja tens cobertes la necessitat d'exercici o de moure o fixa't si estàs fent aquest esport de resistència necessari per no només fer esport, sinó també fixar-te en créixer la teva massa muscular. Llavors t'hauries d'enfocar possiblement en l'alimentació. Okay? Correspon, o sigui, està enfocada en aquest objectiu, la meva alimentació, o menjo el que em dóna la gana i només vaig al gimnàs a moure el cos, no? Pots optimitzar-ho molt més si t'enfoques en l'alimentació, en guanyar també massa muscular. I per una persona que pues, doncs no ha començat ni a fixar-se en l'alimentació ni a fer esport, jo sí aconsello fer-ho d'una forma gradual, no? Fer un parell de vegades a la setmana una hora d'exercici físic de resistència i ja doncs, durant tots els dies netejar l'alimentació, com proposo, òbviament, tots els processats, tot el que et pugui inflamar, fora, perquè serà el teu enemic de guanyar massa muscular i de definició, tenir aquest to muscular. Tots els dies enfocar-te en l'alimentació i començar amb aquests dos dies o aquest parell de dies de força, de resistència i sobretot també estiraments. Has de tenir una bona pràctica o rutina d'estirar perquè no tinguis lesions. En el llibre parles també de quan proposes exercicis, parles de les repeticions, de les freqüències en què s'han de fer, i ara has comentat que una persona que comenci, doncs, dos dies, una hora i tal. Uh-huh. Hi ha un temps ideal per fer exercici? Que diguis... Ah, un moment del dia, vols dir? No, no un moment del dia, sinó una estona, que diguis, l'ideal és una hora, o l'ideal és una hora i mitja. Hi ha alguna estona que diguis, aquest marge de temps és el perfecte? Uh-huh. Jo crec que més d'una hora pots sobrecarregar el cos. O sigui, jo crec que amb 40-45 minuts ben fets en tens de sobre. Inclús 15-20 minuts conscients ja estimules molt el cos. Sí, o sigui, val més 15-20 minuts cada dia que no, o cada dia o cada dos dies, però fer-ho i tenir-ne una constància. O sigui, el que requereix cultivar la teva força, tenir un bon to muscular, és la consistència. O sigui, és la rutina. Va. Abans també parlaves de que és una de les coses que et volia preguntar, de que una persona que ja estigui en aquesta rutina, poder el que hauria de canviar és la dieta. Uh-huh. És possible aconseguir cultivar la teva força fallant una de les potes una mica o has de mantenir les dues? No, si per exemple, si la gent que està al gimnàs i es matxaca molt aconseguirà un molt bon to muscular, no? L'únic que, doncs, potser amb menys esforç, millorant l'alimentació, tindria un to muscular excel·lent, inclús potser encara millor, perquè no hi hauria aquella inflamació.
Vale, o sigui, no és necessari mantenir les dues perfectament. No, no. O sigui, hi ha, pues, hi ha gent, fins ara, molta gent que ha anat al gimnàs i ha menjat això a través de pastilles, pols i pollo i arroz i estan supermusculats, no? Vull dir, és possible. Ara, que sigui la manera més saludable i conscient possible, jo ho poso en dubte. Bueno, recomanem a tothom el cultiu de la teva força. Sí. I, evidentment, ja per acabar, perquè ens queda poc, però sí que et voldria preguntar sobre alguns d'aquests tabús de tema d'alimentació, de nutrició, etc. Primer, relacionat amb el món del gimnàs, perquè es parla molt dels típics batuts de proteïna i d'aquestes coses. Això realment és bo? És dolent? Funciona? No funciona? Sí funciona agregar o afegir proteïna en pols dintre dels teus batuts, per exemple, no? O d'un postre o d'una crema de verdures, quan aquesta és de qualitat. La que normalment es ven als gimnasos o la més popular és la proteïna de suero làctic. I aquesta per mi no és una opció. És una opció molt inflamatòria dintre del cos. I normalment aquesta és la que més veiem, no? Per mi les millors opcions són les d'origen vegetal i proteïnes vegetals que combinen diferents fonts, ja sigui de pèsol, ja sigui d'arròs, ja sigui de chia, ja sigui de llavors de cànyam, que hi hagi un mix, perquè cada un ens aporta també diferents quantitats d'aminoàcids, i si a més estan barrejades amb probiòtics o a més estan barrejades amb altres antioxidants, doncs aquestes són excel·lents opcions. Algun altre dels tabús, quan es parla, ara més relacionat amb l'alimentació, quan es vol fer una alimentació saludable, el típic de no et pots saltar ni un dia perquè no sé què. Si seguim perfectament això i un dia diem anem a fer una hamburguesa al McDonald's, per dir-lo, poder-lo més greu, passa alguna cosa? No, no passa res. Torna al teu camí, encarrila't de nou i ja està. I disfruta de que sigui que mengis, gaudeixo i fora culpabilitats, perquè la culpabilitat és una gran toxina i les toxines ja hem dit que inflamen i t'allunyen de tenir un bon to muscular. Així que, ok, ha passat. Demà tornes a començar, o no tornes a començar, segueixes. I segueixes. No passa res. És només un petit desviament. Exacte. Ja per acabar, parlant també de les dietes equilibrades, la verdura que consideris que és, o l'aliment, si no és verdura, és aliment, que creguis imprescindible, de lo millor que sí que has de tenir sí o sí a la teva dieta. Per mi, els vegetals de fulla verda. Els vegetals de color verd, ja siguin, sí, bledes, espinacs, enciam, canonges, dent de lleó, l'obert, el que és de color verd. Això neteja moltíssim. I el que has de menjar carn cada dia és veritat o és una d'aquestes llegendes urbanes que va corrent? És una llegenda urbana. Jo porto 14 anys sense menjar carn i em sento molt bé i crec que la meva energia ha millorat moltíssim. Em sento moltes vegades amb més vitalitat ara que als meus 20. I sí. I això no és una opció per tothom o no vol dir que si menges carn no estaràs saludable o tindràs problemes de salut. És fer-ho de forma conscient, no? I el problema moltes vegades és que se n'abusa de la carn i no està ben combinada, o no hi ha prous vegetals. Llavors, i aquí en parlo, si hi ha diferents tipus de cossos, parlo també un apartat de la tipologia o els diferents els biotips o doshas, perquè m'inspiro, també soc terapeuta ayurvèdica, llavors m'inspiro molt amb la ayurveda i parlo dels diferents cossos, vata, pita, kapha, i depèn de quina és la teva predominància, hi ha els vata, per exemple, sí que es poden beneficiar del consum de carn, no? O de proteïna animal, sobretot, perquè els dona més terra o més... Llavors, sí, cada persona és diferent, per això el millor és la bioindividualitat, poder tenir un assessorament, no?, personalitzat i tenir una guia i tenir nocions i d'aquí, doncs, tires milles. Però sí. Carla Zaplana, nutricionista, dietista, escriptora, també. Gràcies per haver estat amb nosaltres avui, parlar del teu llibre, aquest Cultiva la teva força, i també d'aquests temes de la nostra dieta, que evidentment són importants per la salut de tothom. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I vosaltres recordeu que podeu recuperar aquest espai a través de la nostra web i de les nostres xarxes socials. Tornem demà a una nova edició de L'Ull al Dia.